Por el olvido es un viatge íntim per l'univers vital de dos artistes, Paula Bonet i Aitor Saraiva, que exposen a la Galeria Valenciana Pepita Lumière una mostra del seu últim llibre, inspirat en la literatura de Roberto Bolaño. Aquest llibre partia sent un homenatge a Bolaño, però al final ha acabat sent un homenatge a la literatura, a Llatinoamèrica, a l'amistat. Aitor i jo parlem molt, tenim molts pocs prejudicis, i sobretot en el moment de mostrar la intimitat i de mostrar processos creatius i de mostrar pors i mediocritat i dubtes, no? Estem una mica cansats de que aquest context ens obligui sempre a mostrar-nos ja no només amb un públic, no? Ja a l'entorn sense tares. L'ésser humà és un ser que està tarat perquè és així. No? Llavors, en aquest llibre hem volgut que no hi hagués cap tipus d'artifici que ens convertís en una cosa que no som. Una exposició de prosa íntima i traços foscos plena dels referents literaris de l'escriptor de 2666 o de los detectives salvajes. La paret del fons, que és tot una mostra de retrats de grans autors de la literatura universal, no hi ha dones, hi ha una dona. Però el context no ha permès que hi hagués dones. Quantes dones has llegit a l'institut o quantes dones has llegit a l'escola, no? Quan obries el teu llibre de text? Molt poques, i segurament gran part d'elles les has llegit perquè van utilitzar un pseudònim masculí. Llavors, és una altra de les feines, no?, que hem de fer, reivindicar totes aquestes dones. Una mostra que torna a casa a Paula Bonet i que es pot veure fins al 10 de novembre a Pepita Lumière.